Estem molt contents que la MAP cada vegada va creixent. Des de l'any 2017, que vam ser 7 ciutats i pobles que vam iniciar, doncs ara ja estem arribant quasi bé als 90 municipis que estem participant d'aquesta associació. Cada vegada més es pot treballar amb xarxa que ens pot ajudar a anar decidint que hem d'apostar per l'aigua pública. En aquesta assemblea estem fent un repàs de les activitats que hem realitzat durant el 2025 i ja estem plantejant les activitats que farem durant el 2026, una de les quals és amb els suports a les entitats associades. Com que la MAP és una entitat municipalista i col·laborativa, doncs aquest suport el fem en xarxa, el fem entre totes mútuament, recollint tot aquest coneixement i aquesta expertesa. L'aigua és un bé escàs, és un bé vital, és un bé d'interès col·lectiu i la millor gestió és aquella que garanteix la transparència, l'eficàcia i que realment respon a les necessitats de la ciutadania i de la vida. Que és un encert la gestió pública perquè realment està demostrat en estudis que l'eficàcia i l'eficiència del servei públic sempre està per damunt d'un servei privat.